Hola, soc el Capità Harlock, benvinguts aquí a l'Arcàdia i continuem la nostra anàlisi d'Excalibur, en aquest cas el número 3, que és jo diria que és un còmic bastant de relleno, ja que no aporta gaire cosa, alguna anècdota i petita cosa més, vull dir que serà bastant petit aquest vídeo. Comencem pels mateixos autors, és a dir, Chris Claremont i Alan Davis com a dibuix. Comencem per la Courtney Love, per la Courtney aquesta, que en veritat és la Saturnina, no és l'amiga del Capitán Britannia, que entra dintre d'una presó de màxima seguretat per supervillanos a Anglaterra, a Londres, i allà es troba aquí amb, com podeu veure, amb Marco, qui és el Juggernaut. I després de que facin un tracte i alliberen Juggernaut, i doncs aquí els Excalibur comencen a lluitar contra ell, una lluita bastant així senzilleta per ells. Katy Pryde es traspassa en forma de fase, és a dir, com si fos un fantasma, per aturar un cotxe plena de delinqüents que s'havien escapat de la presó, i després els diu que algú el condueixi perquè ella no té carnet i no sap conduir. Perquè ella acaba guanyant-los i ja no es rendeixen. Després hi ha la lluita, aquí podem veure el Rondador Nocturno lluitant contra uns, però el tema del com vencen el Juggernaut, molt fàcil. Quan Megan està a punt de lluitar contra ell, cos a cos, Katy Pryde es llença damunt de la seva companya, la Megan, la fa traspassar pel cos de Marc Marco, de Marc Marco, com es diu? Sí, no? Cain Marco, el Juggernaut, i llavors és Fènix, aquí podem veure Fènix, que amb la seva telepatia aconsegueix reduir el Juggernaut, ja que Juggernaut és imparable a tot el que sigui físicament, però en canvi el que seria el tema de la telepatia és tot el contrari, tot el que sigui telepàtic el guanya, tot el que li vagi al seu cervell, manipulació, etc. el guanya. Després hi ha el tema de que se'n van ja un altre cop al far, perquè ja estan fent les mudances. Katy Pryde, Gata Sombra, està molt encostipada. Arriba un moment en què el Capitán Britannia posa una caixa damunt dels ordinadors, llavors es peta perquè la caixa aquella pesa molt i no controla la seva força, per tant es carrega les caixes on hi havia programes que havia fet amb Doug Ramsey, Cifra, un membre de los Nuevos Mutantes, perquè va ser mort a Caïda de los Mutantes. Llavors el Capitán Britannia intenta demanar disculpa, però ella se sent molt afectada perquè com que el seu amic ja està mort, la patrulla aquesta està morta, etc. Ella comença a tenir una mica de depressió, no? Després hi ha una escena en què es desperta amb mala llet el Capitán Britannia, perquè el Rondador Nocturno porten 3 o 4 dies que no poden sortir del far perquè hi ha una tempesta brutal a Anglaterra i tot el dia està plovent. I llavors no surten del far. Llavors el Rondador Nocturno està fent les seves piruetes, el Capitán Britannia, aquí podem veure que hi ha una botella. Veieu allà, a la tercera de la segona... a la segona vinyeta de la segona fila, hi ha una ampolla d'algun producte de licor que aquí et demostra que el problema del Capitán Britannia és que l'alcoholisme, és un alcohòlic. Llavors hi ha un moment en què hi ha un incendi i tal, pim-pam, comencen per salvar el foc, per apagar el foc i tal, decideixen la Rachel Grey
amb un pijama bastant sexy, decideix, veieu, està aquí, decideix agafar les caixes de les ampolles de whisky o del que sigui i tirar-les al mar. Això fa que el col·lega s'emprenyi molt, el Chauncey, i res, doncs simplement la Katy Pryde intenta estar molt emprenyada, també comença a estar deprimida perquè clar, veu que Rachel Grey no només té una bona figura, sinó que a sobre és una atleta, una tia té un any o dos, vesteix de puta mare, i clar, i es veu molt cria, i està una mica depriment. I crec que ja podem deixar-ho, em sembla, no? Em sembla, més o menys. Sí, doncs, després de que el Capitán Britània parlés amb la seva amiga de infància, la Courtney, l'autèntica, decideix fer les paus, sobretot perquè la Fènix envia telepàticament un missatge dient que el necessiten i tal, i ens tornen a reunir i ens decideixen fer les paus i començar des de zero, podríem dir. Per tant, aquest còmic és això, és un còmic de relleno, no té més història, no porta gaire, diguem-ne, és com una prèvia a la pròxima història, que és la que estava llegint fa poc, que ja l'acabaré, suposo que faré un vídeo diumenge o dissabte a nit, ja ho veuré. I res, doncs és la contraportada, està xula, d'Alan Davis també, i ja està. Així que vinga, ens veiem, que vagi bé, adeu.